a càrrec als caixers del Banc Popular. Doncs per mirar d'entendre què suposa exactament aquest acord entre entitats i quins seran els beneficis reals pels seus usuaris, ens acompanya Àlex Dauden, coordinador general de l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya. Bona tarda i moltes gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. Primer de tot, explicar-nos què suposa exactament a la pràctica realment aquesta mena d'acord, per dir-ho d'alguna manera, d'aquestes 13 entitats bancàries. Bé, l'acord, que primer que res cal dir que és secret, el que no comportarà és una reducció i un abaratiment dels costos i de les comissions que fins ara hi havien establertes. És a dir, que aquestes 13 entitats financeres el que han acordat, o el que ha sortit públic que han acordat, és que no cobraran els 2 euros que, per exemple, CaixaBank fa des del març que cobra en aquells clients que no són de la seva entitat per treure diners dels seus caixers, i que a partir de dilluns començarà a aplicar el BBVA i d'aquí uns dies també el Banc Santander. Perquè com funciona tot plegat? Nosaltres som clients d'una entitat bancària, evidentment si anem a la nostra entitat bancària a treure diners no hi ha comissió, però això canvia si tenim una targeta d'una entitat i anem a un caixer d'una altra entitat. Com funciona aquest tema de les comissions? Exacte. Fins ara el que passava era que si jo anava a una entitat financera, a un caixer diferent al de l'entitat financera emissora de la targeta, l'entitat emissora de la targeta em cobrava una comissió pel fet de treure diners d'un caixer que no fos de la seva xarxa. A partir del març això va començar a canviar i va ser CaixaBank la primera que va afegir una comissió de 2 euros per a aquells clients que no són de la seva entitat i treuen diners dels seus caixers. Aquesta comissió és il·legal perquè no es pot cobrar una comissió doblement per un mateix servei, i així ho ha reconegut el propi Banc d'Espanya, i a més ens trobem que això ho començarà a aplicar el BBVA i ho començarà a aplicar el Banc Santander, que amb aquestes 3 entitats financeres el que fan és controlar més del 50% dels caixers d'arreu de l'Estat i, per tant, modifiquen el funcionament normal del mercat. Per què aquestes 3 entitats financeres decideixen començar a aplicar aquestes comissions de 2 euros, que com deies CaixaBank ja l'aplica i les altres 2 ho faran pròximament? Quins beneficis, a banda de l'econòmic, en treuen o és només econòmic? D'una banda, utilitzen la seva posició de fortalesa dins del mercat bancari, i nosaltres una de les causes que detectem per l'aplicació d'aquesta comissió es deu a que hi va haver-hi la regulació i la reducció de les taxes d'intercanvi que es van rebaixar, i per tant les entitats financeres van patir una disminució d'ingressos per la rebaixa de les taxes d'intercanvi, i aleshores intenten, a través de l'aplicació d'aquestes comissions, compensar una cosa amb l'altra. Tot i això, podríem dir que CaixaBank va tancar l'any passat amb 620 milions de beneficis, el BBVA amb més de 2.600 milions de benefici i el Santander amb més de 5.800 milions de benefici. Per tant, no serà una qüestió de que els hi falte diner o que la prestació dels seus serveis, tenint en compte que els serveis bancaris són serveis d'interès general, no l'haurien d'oferir d'una forma més justa als consumidors. I davant que són serveis d'interès general, tu mateix explicaves que el Banc d'Espanya ha dit que no es pot cobrar una doble comissió, però no hi ha cap actuació directa, no hi ha hagut cap penalització per fer una cosa que no es pot fer, que és il·legal, vaja. Malauradament així és, i es torna a demostrar una vegada més que el que fan els organismes supervisors, els organismes reguladors, com el Banc d'Espanya, la Comissió Nacional del Mercat de Valors, amb les coses que també li competeixen, és que no actuen com a tal, sinó que actuen com a patronal de les entitats financeres. Durant 6 mesos el Banc d'Espanya no ha actuat de forma contundent per l'aplicació d'aquestes comissions amb CaixaBank quan ha dit que són il·legals cobrar-les. Per tant, es demostra que actuen com a patronal de les entitats financeres, i el que hem fet des de l'associació, el que hem fet des d'ICECA-DICAE, és denunciar això al Banc d'Espanya, a la Comissió Nacional dels Mercats i de la Competència i també a la Comissió Europea i a l'Autoritat Bancària Europea, perquè entenem que és il·legal i abusiu el cobrament d'aquesta comissió. I els usuaris què hi poden fer? Els usuaris, actualment nosaltres estem en una campanya, i hem recollit a través de la plataforma Change.org més de 350.000 signatures en contra de l'aplicació d'aquesta comissió. Estem durant aquesta setmana fent diverses mobilitzacions i també estudiant vies de reclamació judicial, com les accions de cessació que poden fer les associacions de consumidors. Per tant, el que hem de fer els consumidors davant dels abusos bancaris és unir-nos, perquè és l'única força que tenim. Davant d'aquesta estratègia d'aquestes 3 entitats, avui coneixem la notícia aquesta de que Banc Sabadell, Bankia i aquestes altres 13 entitats, són en total, ara feia els comptes i m'estava fent un embolic jo mateixa. 13 entitats en total decideixen no cobrar aquests 2 euros. Per què, en aquest cas, aquestes 13 entitats opten per aquest camí?
Vaja, això ja es tracta d'un joc de mercat, però en tot cas no ens hem d'enganyar, com dèiem. Això no comporta una rebaixa de les comissions que fins ara han aplicat. Tampoc el que fa, també, o sigui, ho celebrem, però el que fa d'una altra manera és que aquelles entitats que no estan dins de l'acord acabaran, com es demostra, està el Banc Popular acabant-se de decidir, però aplicant aquesta comissió de 2 euros i, per tant, vaja, es tracta d'una guerra de clients i, per tant, dels jocs del mercat. Perquè, de fet, aquestes 13 entitats que han decidit no cobrar comissió tenen gairebé uns 18.000 caixers a l'estat espanyol, cosa que suposa és correcte? Un 37%? Estem a 18.000 caixers, enfront de que mentre CaixaBank, BBVA i Santander en tenen uns 22.000 caixers. Per tant, estem veient com aquests tres tenen molta més preponderància dins del mercat, però també dic que no és una cosa aïllada, és a dir, dins de l'estat espanyol, els serveis financers es paguen 12,6 vegades més cars que la mitjana de la Unió Europea, mentre que a la Unió Europea els serveis financers s'han incrementat amb un 4,28% des de l'any 2005, a l'estat espanyol estan superant el 30% d'increment del preu pels serveis financers, que, com dèiem al principi, són serveis d'interès general i que, per tant, no podem renunciar al seu ús perquè ens fan falta tots. Per tant, a la pràctica, perquè ens quedi clar, aquest acord d'aquestes 13 entitats suposa, a la pràctica, pels usuaris... A la pràctica suposa que han arribat a l'acord de no cobrar una comissió extra en aquells no clients que vagin als seus caixers a retirar diners. Altra cosa serà el que faci l'entitat emissora de les targetes. Així és. D'acord. Doncs moltíssimes gràcies, Àlex Dauden. Ha quedat claríssim. A vosaltres. Bona tarda. Bona tarda.